Hola, bona tarda a tothom, soc la Mira i avui estem a Pericot, Girona. Aleshores, estem ben bé a el que és prolongació Pericot, a la part més alta, que connecta més amb la zona de Creu de Palau i Palau en si. De totes maneres, baixant per aquí ja tindríem Caldes de Montbui amb tots els serveis i el mateix Pericot amb tots els serveis aquí mateix. Aleshores, entrem des de casa, videoporter, d'acord? És un pis del 2013, per tant és molt nou. I ja passem a la cuina, que és molt i molt i molt grossa. Veiem que té molta capacitat, de fet tenen molts de mobles, davant de la cuina és molt gros. Té sortida independent a el que seria també un espai dedicat a safareig. I una principal sortida ja per aquí. Aquesta paret a part la podríem treure i unificar els espais, però tot i així no fa falta en el sentit de que estem parlant de la sala menjador, té 45 metres quadrats. Tot aquest espai de la taula i a més el del sofà i encara ens sobra espai. Tots són llums de baix consum, té calefacció, gas natural i aire condicionat. Els tancaments són de PVC i l'aïllament, el vidre és doble però té un aïllament tèrmic i acústic considerable i passaríem a la terrassa de 6 metres quadrats. Tot aquest espai a part està envoltat de zones verdes que s'agraeix a la vista i dona molta intimitat al que és la vivenda en si. A més, han col·locat mosquiteres a totes les finestres. Ja som a dins. Totes les persianes són amb domòtica. Les qualitats d'aquesta construcció són molt bones. I aquí acabem el que és sala menjador, zona de dia. Passem al distribuïdor. Un primer bany d'accés a cuina i menjador, complet també, molt espaiós. Us ensenyo l'habitació en suite, que té el seu propi bany i dona el que és el lateral de la finca. Ara veureu les vistes, a més que són, són molt espaioses i per més que ens construïssin, que podria ser, tenim molt d'espai i no ens afectaria ni per llum ni per visió. Entreveiem el que és prolongació migdia, Caldes de Montbui, la zona de químics, bàsicament. També aquesta habitació disposa d'un armari encastat. Tornem al distribuïdor i us deixo que us aneu a una altra habitació doble. També exterior i aquí, si l'altre armari era de 4 portes, aquí tenim 6 portes d'armari encastat. Estem parlant d'un pis que són 135 metres. Avancem i seguim a una tercera habitació. Aquesta té vistes al que seria prolongació Pericot. Veiem que no tenim cap tipus de soroll. I acabem amb una habitació que ara mateix està com a despatx, però també podria ser una habitació dormitori. Aquest pis, a més, podria tenir plaça de pàrquing si interessa. La finca és, com us deia, el 2013, per tant, són molt pocs anys i és una molt bona oportunitat per qui busqui un pis molt gran amb capacitat per tot arreu, d'acord? Si voleu més informació, sisplau, truqueu o comuniqueu-vos amb nosaltres a espigol.com. Moltes gràcies i fins ben aviat.